que hem vist com accedir a la plataforma, anem a fer un ràpid repàs per dins les característiques d'aquest nou sistema de formació. Fixeu-vos que estic a dins la formació el nou decret d'ordenació i currículum a l'educació infantil. Per tal que pugueu veure com avança la barra de progrés, ja he completat un 10% d'aquesta. A continuació, m'indica quin ha estat el darrer moment que he tingut interacció en la plataforma. Si em moc una miqueta per avall, veiem una presentació d'aquesta formació, tindríem un botó directe per accedir al decret d'ordenació i currículum, en aquest cas d'educació infantil, un vídeo també de presentació i, molt important, tenim una secció que podem amagar i mostrar fent clic en el signe més i menys allà on ens dona informació important. Qui ha desenvolupat aquest curs, com funciona, què necessitarem per fer-lo, què haurem de fer per superar-lo i qui tindrem al nostre costat. Ja vos abans que tindrem un tutor o tutora assignat per corregir les nostres tasques i per resoldre els possibles dubtes. Passam al contingut del curs. Fixeu-vos que té un total de 5 mòduls. Mòdul número 1 d'introducció, mòdul número 2 elements en el procés de concreció curricular, mòdul número 3 d'avaluació, mòdul número 4 de competència digital i mòdul número 5 i darrer, tasca final, on haurem d'entregar una unitat de programació. Anem, però, a veure la primera lliçó d'aquest primer mòdul. Fixeu-vos que aquesta primera lliçó d'un qüestionari relacionat. Pot haver-hi lliçons que no tenen qüestionari, com pugui ser el cas de la 2.1. Senzillament haurem de llegir i prendre nota del contingut i directament passar a la següent lliçó. Anem a veure, però, com seria una lliçó típica a dins d'aquest curs de formació. Article número 5, definicions, tenim tota una sèrie d'informacions i quan arribem al final, fixeu-vos que una vegada vist el contingut de la lliçó ens proposa fer aquest qüestionari. Feim clic a damunt, esperam una miqueta i directament ens durà en el botó que ens permetrà començar el qüestionari. Fixeu-vos que tenim preguntes de resposta única o també trobareu preguntes de resposta múltiple. Anem seleccionant les respostes correctes, pitjam a següent fins a arribar al final del qüestionari. Per poder superar aquestes diferents proves, haureu de superar un 80% de cada un dels qüestionaris. No passeu pena que si vos equivoqueu el podeu fer tantes vegades com sigui necessari. Una vegada finalitzat el qüestionari, ja ens permetrà passar a la següent lliçó. Fixeu-vos que jo, en aquest exemple, ja tinc completats d'aquest mòdul número 1, la primera lliçó ja la tinc feta, el primer qüestionari ja el tinc superat amb èxit, la segona lliçó i el següent qüestionari. Ja podria votar directament a la lliçó 1.3. Fixeu-vos que, a dins aquest menú de navegació de l'esquerra, si intentassem votar a una lliçó posterior, és a dir, que tinguéssim qüestionaris abans fora fer directament, me dirà que he d'anar a superar els qüestionaris que tinc sense fer o que tinc buits amb anterioritat. I ara sí, anem a veure com seria el sistema de comunicació intern amb el nostre tutor o tutora. Farien clic damunt el signe d'interrogant, part inferior dreta de la pàgina, i farien clic damunt envia el teu dubte. Una vegada que hi som a dins, fixeu-vos que m'indica que és una qüestió sobre la lliçó 1.2, podrien seleccionar una altra lliçó si fos necessari. Temes, no tenim temes, ja que senzillament són lliçons en qüestionaris. Podríem posar un assumpte i redactar el nostre missatge. Una vegada que hem acabat de redactar el nostre dubte, seria tan senzill com fer clic en el botó d'enviar. Jo, per tal d'avançar, vos he redactat un missatge d'exemple. Quan el vostre tutor o tutora vos hagi contestat, en aquest sobre de la part superior dreta vos sortirà una botlleta de color vermell. Serà tan senzill com venir a veure tots els missatges i vull que vegeu com seria la interacció amb el meu tutor. Missatges, farien clic damunt el missatge que haguem redactat. Una vegada que l'ha carregat, fixeu-vos aquí, seria «Hola, em podries dir...» I el meu tutor m'ha contestat, és clar que sí, la resposta al teu dubte és... Si volguéssim fer interacció, contestar, podríem fer clic a dins la capsa inferior, contestar en aquest missatge, fixeu-vos que tenim eines bàsiques de qualsevol editor de test i seria tan senzill com fer clic a damunt enviar resposta.
Abans de finalitzar, dir-vos que no heu de passar pena, ja que, a mesura que aneu emplenant els diferents qüestionaris, les vostres respostes són enviades de manera automàtica. No heu de pitjar desar ni passar ànsia de si s'hauran guardat o no els vostres resultats. Quan arribeu a la darrera tasca, directament haureu de redactar, haureu de fer una unitat de programació juntament amb les eines que vos proposarem en local dins el vostre ordenador i finalment pujar un PDF a dins la plataforma. Recordar-vos que és important pitjar el botó de sortir cada vegada que vulguem abandonar la plataforma. Moltíssimes gràcies i esperant que us agradi aquest nou sistema de formació.